L'obra cultural balear arribarà, ha dit, on faci falta perquè el català continuï sent un requisit de l'administració i no un mèrit, com es vol introduir. Fa unes hores ha donat ja, de fet, la primera passa. L'entitat ha registrat una dotzena d'al·legacions a l'avantprojecte de la llei de funció pública que contempla aquest canvi. Assegura que ser atès en català o castellà és un dret de tots els balears i no fer-lo possible, diu, atempta contra la Carta Magna. De fet, hi ha dues sentències del Tribunal Constitucional que ha resolt que el requisit d'una llengua no és una exigència discriminatòria. Considera l'obra cultural balear que darrere aquesta decisió només hi ha la voluntat de crear conflicte. Siguin ateses i tiren endavant, lògicament obriran unes vies judicials que no són bones per ningú, perquè en definitiva allò que sembla que volen és conflictivitzar encara més la llengua pròpia d'aquesta terra.